Quan em vaig arribar a aquest personatge, i és un personatge real, vaig voler fer un homenatge i ficar-li tot el meu cos, el meu amor, la meva llum, la meva passió i la meva poètica en ensenyar, en intentar reparar una memòria borrada, i crec que per el que diu la gent, no? que aconsegueixo. Que jo ja porto molt temps actuant fora de Catalunya i no amb la meva llengua materna, no? I sempre hi ha un esforç, no? Un esforç que no es noti, perquè no sempre pots fer personatges catalans, no? I de sobte aquí vaig pensar, per moltes raons, per gust de fer-ho, per una reivindicació personal. I després la meva vida la plantejo una mica sobre la marxa, no trio sempre el que vull fer o el que m'agrada més, sinó el que m'és més còmode, moltes vegades, o el que es roda més a la vora de casa. A vegades renuncio a la família per fer alguna cosa que sí que em fa molt feliç, però quasi sempre fico per davant a la família.